Conèixer com vivien, però sobretot com morien els menorquins de l'edat de bronze, és fàcil visitant el poblat de Rafalrubí, que compta amb dues navetes en molt bon estat de conservació. Amb la cartelleria de la il·lustradora Marina Pons i les explicacions d'una guia, s'afegeix al llistat de recintes visitables de la Menorca talaiòtica gestionats per empreses privades. Molt contents que hi hagi iniciativa privada que s'animi a fer aquesta passa, no? Que no se visitin només amb acollida de visitants i visites guiades a jaciments públics, sinó que hi hagi empreses, que hi hagi persones de Menorca que es vulguin dedicar a la gestió del patrimoni cultural com a activitat econòmica, no? Sempre parlant de diversificació. Aquesta empresa formarà part, juntament amb altres, d'una nova associació que veurà la llum després de l'estiu. Aquí s'ha fet una inversió de més de 30.000 euros, que s'ha fet a través de la participació, tant de la propietat com de l'empresa, i amb una ajuda de Fogaiba i també del Consell, però que en el final jo crec que si l'administració i les empreses privades ens posen d'acord, jo crec que podrem assolir molt més èxit i molt més reptes majors i millors que no si anem tots sols i anem cada un pel seu aire. Rafalrubí es pot visitar cada dia en horari de matí, cap vespre, excepte els dilluns.